deies, el programa d'avui podreu veure és bastant variat i tot amb un fil argumental que és la música americana, no? D'aquí el títol que du el concert d'avui, Make Brass Great Again, que fan tot pot s'esglogan de Donald Trump, però bueno. Després, una obra més jazzística titulada Misty i acabaran amb un medley de temes de Glenn Miller, conegut autor de jazz. Així que només me queda presentar els grans músics que ens han acompanyat aquests dies i que seran els qui interpretaran aquesta primera part. Així que demano un fort aplaudiment per UB Koller, Carlos Navarro, Julio Peales, Rolof Felden i José Vicente. Gràcies. Thank you.
Thank you.